Timuro i vaig a fer un 4 de 7. A Mallorca. Ah, merda, va. No, a merda no, a Mallorca, collons. Se te vaya pinta. Estàs per fer-te una foto, puc fer-te una foto? Vas a Mallorca, Sicília. Mírame a mí, que veus la resta. Estás tan guapo que flipa a mí. Sí. Sálvame de luz. Mira, yo voy a poner ahí Pibón Head. Vale, fíjate. Voy a poner ahí Pibón Head. Ulles dins. Crosses preparades. Crosses dins. Hòstia, me'n tiren molt. No, si ja ho veieu. Hòstia, n'hi cabem. Jo veieu que estem... Puja. M'esteu empenyant cap a baix, eh? Estic fent força Menys. perquè no m'empenyen, però... L'esquerra està a la baixada. No piten gaire. Què? Laterals a l'esquerra, Suau. no, que està a la baixada. Laterals de l'esquerra, suau, que esteu a la baixada. Empenyeu, sisplau. Vinga. I dreta. Ve de peus, Bernat. Intenta no donar-me tant pit per darrere. Gràcies, estem a la baixada. Estem molt tancats. Espera, no començau que Sí. Agulles, primera. I estoy... I ven. Intenta no durar molt... Ai, vale. Estàs bé? Sí. M'han tancat els braços i no deixaven sortir. Esteu bé crosses? Menys primeres. Menys. Silenci. Més puntes, Bernat, si pots. Bé? Si ells es veuen bé, Espera, que no m'escolta. si ells es veuen bé, Bernat, puntes, si pots. És el venent, no? Pau, fes una mica de punta. que em deixin anar enrere. Deixeu-lo anar una mica enrere, el Bernat. Pau, puntes. Ve aquí. Perfecte. Vinga, pinya. Vinga. Vinga, terces amunt. Vinga. Pugen terces. Ei, menys, pinya aquí. Vinga. Menys pressió. Terces col·locats. Va. Vinga, ara pugen quartes. Vinga, quants estem de terces? Quartes amunt. Vinga, ve aquí, Bé. Està bé. Vinga, David, una mica. Haurem de treballar. Vinga. Quartes alçades de terços, posen genoll, peu i peu. Estan quartes amunt i canalla amunt. Pugen dos. Vinga, hem de treballar això, vale? El farem aquí. Vinga. Vinga, dos estem adequats. Hi ha un petit moviment, però està perfecte. Està molt ben quadrat aquí, almenys aquesta regla. Vinga, David. Vinga, dosos a l'alçada de quarts. Treballem-ho, vinga, senyors. Que no estem, Quarts entren, un peu de dosos, Dos obert col·locat. Treballem això. un peu de dos col·locat L'altre dos obert col·locat. i vinga, dosos col·locats ja. Dos col·locats. Acotxador i enxaneta estan amunt i a l'alçada de terços. David, força, vinga. Vinga, la nostra regla està molt bé. Vinga, vale. Perfecte, molt maco. Acotxador a l'alçada de quarts, Vinga, tres passes la cotxador. Vinga, bé. acotxador a dosos i fa la passeta i està entrant. Acotxador... Vinga, està molt bé. Vinga, acotxador col·locat i ara forts perquè entra enxaneta. Està molt bé. Vinga, va. Entra enxaneta i comencen les tres passes. Una, dos i tres. I vinga. Ara baixa enxaneta. Vinga, forts, que està bé. Vinga, bé. Vinga, va, enxaneta ja surt a l'alçada de quartes. Acotxador està sortint també. Vinga, va, hi ha un tremolí però està bé. Vinga, aquesta regla bé, eh? Aguantem. Ok? Estem torts. Sí, molt tort. Vinga, va. Acotxador està a l'alçada de terços i dosos estan sortint ja. Dosos a alçada de quarts. Canya a l'esquerra del Bernat. Parem-lo aquí, va, parem-lo aquí, vinga.
I vinga, s'ha desquadrat molt ara, s'ha desquadrat molt però s'aguanta. No estem, senyors, cari, vinga, calma. Vinga, quartes avall. Una mica de canya. Vinga, sortida de quart. Vinga, molt bé. Vinga, Pina, som-hi. Quartes de terços. Vinga, últim Vinga, esforç. quartes fora. I vinga, terços baixen. Molt bé, ben treballat, eh? Ben treballat aquí baix. Pero ¿sabes lo que es fatal? Pues fatal. Que me está mentira.